L'Associació de Jubilats i Pensionistes ha decidit commemorar el 10è aniversari de l'edifici municipal on s'hi troba el Casal d'Avis i el Casal Alzina, aprofitant el marc de la fira, amb una jornada dedicada a tirar la mirada enrere i recordar un equipament que es va fer realitat fa ja una dècada. La jornada ha començat amb el llançament de 10 salves d'honor a l'exterior, una per cada any que se celebra, i que s'han encarregat d'encendre diversos representants de l'Associació de Jubilats i Pensionistes i també de la Corporació Municipal, una manera simbòlica d'anunciar a la societat salvatana que l'edifici de l'entitat està de festa, juntament amb un cartell que s'ha penjat a les portes del recinte que també ho ha recordat. En acabar, la comitiva s'ha traslladat a la sala polivalent del Casal d'Avis, on els estava esperant la banda de música de la Selva, que ha ofert de manera excepcional el seu concert de fira al recinte, sumant-se d'aquesta manera també a la celebració dels 10 anys. Amb Felip Brunet al capdavant, la formació ha interpretat algunes de les peces més destacades d'un repertori propi que navega entre les bandes sonores cinematogràfiques, cançons tradicionals catalanes i popurris diversos. Durant tot el cap de setmana també s'ha pogut visitar una exposició fotogràfica que fa un repàs a la història de l'equipament, un projecte sorgit de la necessitat de reubicar la seu de l'Associació de Jubilats i Pensionistes, que fins aquell moment, el 2009, ocupava la primera planta de l'actual edifici de l'Escola de Música. Des de la seva inauguració, precisament també durant la Fira de 2009, l'edifici no ha fet més que créixer, compartint espai, tot i que de manera independent, amb l'Associació L'Alzina i convertint el Casal d'Avis en una de les entitats més actives de l'extens teixit associatiu salvatà.